Hola mare, mira que no tinc molta bateria, eh? val, però estic molt bé. Ahir vaig dormir, vaig fer una miqueta més de fresqueta i avui estic aquí amb una platgeta, com pots veure. Eh? I llavors ja t'he fet una foto del meu hotel de 5 estrelles. Avui dormiré per aquí. Sí? Aquí a la bici, la taula d'esmorzar i si anem a l'habitació del costat trobarem ja tot preparat. <laughs> Mira que xulo. Al matí, com m'aixeca, sortirà el sol per aquí. Hola, petonets.